Molt bon dia a tothom. Avui donem la benvinguda als representants del Banc d'Aliments i també doncs, ens acompanyen els voluntaris i voluntàries, treballadors i treballadores de la Diputació que doncs, col·laboren amb aquest projecte. El Banc d'Aliments és un projecte important pel país. Hem vingut d'una època d'una crisi molt dura per a moltes famílies. Avui sembla que tenim dades macroeconòmiques que ens diuen que s'està recuperant l'economia, però sabem que hi ha encara moltes famílies que viuen en precarietat. Hem de, doncs, totes les persones que creiem que tenim l'oportunitat d'ajudar, poder fer des de les diverses iniciatives que doncs, tenim a l'abast. Crec que com a president de la Diputació saber que hi ha voluntaris i voluntàries, treballadors de la nostra corporació que col·laboren activament amb el Banc d'Aliments, doncs és un honor, és un orgull i jo vull felicitar-vos, no? Perquè el fet que tinguem consciència que no només doncs, té validesa avui en el món que vivim doncs, preocupar-nos de nosaltres mateixos, sinó que té sobretot molta validesa preocupar-nos per la realitat social que ens envolta, és el que farà que la societat se'n surti, és el que farà doncs, que puguem tirar endavant. Doncs aquest és el xec que doncs, tenim l'orgull de lliurar i per tant el lliurem a la Roser Brutau com a representant del Banc d'Aliments. Poder seguir la nostra feina amb el recolzament vostre que esteu a les institucions, que teniu sensibilitat social i que, malgrat que estem, sembla, millorant xifres d'economia, penseu que tenim una pobresa aquí, aquí al nostre entorn, cronificada, molt sèria, que pateix molt. I llavors no podem baixar la guàrdia, hem d'estar tots donant és com feu vosaltres. Els de comunicació. Ara sí, eh? Ara sí. La càmera, sisplau.